estem impulsant, treballant per tindre el dorsal únic de temporada, i una de les coses que estem fent, estem implementant diferents controls que van tots a una banda magnètica, amb un xip magnètic que ens permetran saber exactament l'hora, el número de participants que tenim, i ho fem en col·laboració amb una empresa de cronometratge. Estem fent testos en tots els campionats, sobretot en el campionat d'Ultra Trails, que és el que té més, en aquest moment, més compromís i era una implementació de seguretat molt gran, però volem que en tots els sistemes, en totes les proves que hi ha dintre de la federació, hi hagi un seguiment important de quants participants hi ha en cursa, quins temps estan fent i com està anant tot el resultat de la prova en temps real. I la novetat també és que tot això salta directament a la web. Vull dir, no és que només se queda en un ordinador, sinó que tothom ho podrà fer el seguiment, els passos de control i a meta, des de qualsevol aparell d'ordinador o telèfon, ja sigui a casa seva o a qualsevol part del món. Està bé a nivell control, m'han dit que també es podia fer un seguiment a través d'internet, això està molt bé, perquè clar, des de casa, la família i això, doncs sempre no es pot justificar que has anat a la cursa, no que t'has anat por ahí. Supercòmode, que és el que vols, arribar al control i poder anar ràpid, no haver-te d'esperar. És molt ràpid, és còmode, el pots portar tranquil·lament dintre una butxaca, a la motxilla, i per mi és perfecte. No, millor, perquè només passar pel davant no cal ni que te'l treguis, ni que posis la pulsera. Molt bé. L'únic que crec que tindrien que fer una miqueta més reforçat, perquè subem força i al final queda tot xoc, però és molt més accessible i molt més fàcil d'utilitzar que no la targeta de pas. Volem donar una més bona imatge des de la federació dintre de les proves que estan al paraigües dels campionats de la Federació de Muntanya, i una d'elles era l'edició de vídeo. Era molt important per nosaltres, per això hem fet un acord amb Sony i hem adquirit un dron. Això ens permet tindre imatges molt més atractives d'una cosa que fem molt maca, perquè només teníem captures en quant fotografia. Ara tindrem imatges aèries, tindrem imatges en primera persona de diferents persones que estan dintre de la prova, i això amb una productora que és el Joc Produccions, que ens fa una edició de vídeo, ens donarà un resultat final més escaient al nivell de qualitat que té la prova.